Suma de silencis, prevenció i detecció de la violència en les aules és la intensa i emocionant xerrada que Iñaki Zubizarreta, qui va patir bullying en la seva adolescència, ha ofert aquest dilluns a l'Olleria dins de les jornades d'educació Convivim l'Olleria 2022. Iñaki és un esportista professional, exjugador de la CB i campió de la Copa del Rei el 1998 amb el Pamesa València. Ell va narrar de forma directa i personal el que va haver de lluitar, sobretot fora de la pista, a l'haver d'encarar el monstre de l'assetjament que a punt va estar d'arrabassar-li l'esperança i la vida. Una història de superació on advoca per trencar el silenci còmplice i actuar tots junts, i així acabar amb aquesta xacra social. Hablo ya no solamente de acoso escolar, sino que hablo de superación, hablo de violencia, de prevención, detección de violencia en aulas, que luego son los mismos patrones que se repiten cuando somos adultos en otros contextos, bien sea laboral, o sea deportivo, o sea social. Y sobre todo es dar claves en cómo detectar esa violencia, cómo prevenirla y cómo tenemos que informar i comunicar para que no se repitan històries com la mia. I penso que està sent una jornada molt impactant per a tot l'alumnat del nostre institut, alumnat de primer, segon, tercer i quart d'ESO, cicles formatius que estan venint ací al Teatre Goya a repensar les coses, a saber per què fem les coses mal, a saber com fer les coses millor i a deixar de callar-nos. Penso realment que això no és una xerrada més, penso que Iñaki està transmitint algo que va impactar molt sobre cada alumne i penso que va ser molt important en general per a millorar la convivència en el poble i també per a acabar en la cosa escolar, que penso que és una lacra molt important que estem vivint. Entre les claus per a detectar l'assetjament es parla molt de canvi de rendiment escolar, de comportament i inclús postural. Però a tot això Iñaki suma els silencis prolongats. Pero yo lo que les digo es que estén muy atentos siempre a los silencios prolongados, a las sonrisas forzadas y sobre todo al grito en la mirada. Lo que sí les diría es que estén presentes y que los escuchen con los ojos, porque si no lo hacemos bien, igual se pueden dar situaciones que puede ser tarde. I en el cas contrari, com es deu d'actuar si el nostre fill és l'assetjador? Los padres, sobre todo, no dar por hecho que sus hijos son el especial que no hace nada. Escuchar, está claro que todos trabajamos en la línea de proteger a los chavales, pero que no defiendan o no saquen las uñas antes de tiempo, porque igual se pueden estar equivocando. Y luego lo que han de hacer, yo no sé quién para leccionar a los padres, pero desde luego no permitir que hagan ese tipo de conductas, que hay gente que lo pasa francamente mal. Aquesta conferència en realitat foren dos per als alumnes de l'IES Vermellar i altra de vesprada per a pares, mares, docents i entrenadors. Va posar punt i final a aquesta edició de Convivim l'Olleria 2022 i el resultat és més que satisfactori. Ha tingut un èxit de participació no només en els alumnes, sinó també en les famílies, en els professors, en els mestres, en tota la comunitat educativa i tot al voltant de la convivència. Cada jornada ha sigut un èxit de participació, s'ha promocionat molt, ha agradat molt a la gent, tots sentim paraules bones, per tant sentim molta satisfacció per la bona acceptació que ha tingut. Me siento un afortunado en poder colaborar, en transmitir el mensaje, en dar esas claves, y que haya ayuntamientos y haya gente implicada en que quiera trabajar para seguir sumando contra esta lacra, pues es un auténtico lujo y desde luego que no pensamos parar hasta que el cuerpo aguante, pero desde luego que agradecimiento máximo tanto al ayuntamiento y a los centros por hacer posible un encuentro como el que estamos teniendo hoy. Així, Iñaki Zubizarreta es suma a altres ponents il·lustres que han format part d'aquestes jornades educatives, com és el cas de César Bona, el millor docent d'Espanya, i l'infermer pediàtric Armando Bastida. L'Olleria ha deixat el llistó ben alt en vistes a preparar una nova edició.